En el que seria les lluites obreres i anarcosindicalistes que s'estan produint en la qüestió recent. Doncs perquè hem perdut la centralitat del que serien les lluites socials. És a dir, tothom que és estudiós o que està generant interpretacions del que està passant en la realitat no té en compte les lluites que s'estan fent des del sindicalisme i concretament des de la part nostra. No? Per tant, hem perdut una mica aquesta importància del que seríem com a moviment social o com a mínim del que seria el xup-xup, del que seria una societat. I el que hem de lluitar és per tornar a ser l'actor principal o un dels actors principals del que està passant en una societat. Això seria una mostra, però en realitat no estem tan malament com el que la intel·lectualitat o la interpretació o el nostre paper en el dia a dia del que està passant en una societat podria semblar. És a dir, crec que estem en un moment d'una revifada del moviment llibertari o com a mínim de les seves pràctiques en general, i si anem en concret en el món de l'anarcosindicalisme, que és el que ens ha portat aquí, doncs en concret nosaltres estem en un bon moment. De fet, estem en una tendència clarament positiva, estem tenint una major influència en diferents estats de la societat i estem tenint una capacitat de mobilització cada vegada més creixent. Llavors tenim una miqueta una paradoxa entre el moment en el que estem i el que n'hi ha que era el moment és percebut des de fora. Llavors intentaré fer una foto una miqueta dels trets més significatius que em sembla del moment de l'anarcosindicalisme, que segurament estaran molt esbiaixats per la meva pertinença a un dels anarcosindicats, però bueno, aquesta és més o menys la visió de com ho tenim, no? I el que estem veient és que hi ha un increment de la rellevància, de la centralitat del que seria la nostra tasca, cada vegada som més presents en situacions que s'estan produint. La companya ha mencionat la vaga general del 3 d'octubre, podríem dir també la del 8 de novembre, però podríem dir també que estem incrementant el número de conflictes que s'estan fent de forma particular a Catalunya i de forma general a nivell de tot l'estat espanyol en quant a l'increment de vagues no estrictament generals que s'estan produint. Venim del 2015, a finals del 2015 hem tocat fons del número de vagues que es realitzaven a l'estat espanyol. És a dir, mai s'havien fet tan poques vagues, tan poques hores de vaga a l'estat espanyol. I no fa tant d'això. A què ho podem atribuir? Doncs ho podem atribuir directament a... Hi ha molts factors, però un d'ells doncs és les dècades de sindicalisme majoritari basat en la pau social, la pèrdua de l'esperança de la gent que plantant cara es podria tombar la truita i un seguit de condicions doncs, que ens portaven a baix de tot com a classe, no? En la nostra capacitat de lluita. Des de llavors són dos anys, any i mig, però és un any i mig, dos anys, que qui està pujant a nivell de la conflictivitat, a nivell de tot l'estat espanyol i a nivell de Catalunya, són els sindicats alternatius i de forma molt concreta els sindicats anarcosindicalistes. I hem de ser conscients que si la truita està començant a pujar cap amunt és per la nostra tasca, i aquesta tasca el que està reflectint és una major influència i una major vigència entre la classe treballadora dels nostres plantejaments i de la seva capacitat d'organització. Nosaltres podríem conformar-nos amb les nostres estructures o el nostre statu quo actual de, bueno, pues estamos aquí, allà, i quedar-nos en una cantonada dient que Comissions i UGT són uns venuts, que la patronal és molt dolenta i que tothom està equivocat excepte nosaltres i ho critiquem des de fora, no? Però personalment a mi aquest sindicalisme no m'interessa, perquè és el sindicalisme dels perdedors. Allà on nosaltres som capaços de crear una vaga significativa i que posa a la patronal contra les cordes, coincideix, curiosament, amb aquelles empreses on tenim, o sectors, on tenim una presència més forta. Per tant, és la nostra ambició ha de ser incrementar la presència i el creixement als diferents sectors per poder construir les condicions per crear el que nosaltres creiem que és la forma d'assolir les
a la millor forma d'assolir els drets dels treballadors i treballadores, que és el conflicte. Si som quatre, podem fer conflicte i podem fer el que nosaltres creiem que s'ha de fer i el que funciona realment. Però si no tenim prou influència, no ho farem mai, encara que les nostres pràctiques siguin correctes. Per tant, necessitem les dues coses. Necessitem una política de creixement i d'ambició a organitzar la classe treballadora com la mateixa ambició, el mateix proselitisme i les mateixes ganes que tenien fa uns quants anys, però aplicat en aquest moment i sense quedar-nos en la crítica fàcil de dir que dolents que són els altres i nosaltres amb les nostres quatre coses anem fent. Estem tenint un increment de la nostra capacitat, però aquesta capacitat és insuficient i és el punt en el que hauríem d'evitar qualsevol tentació de la comunitat, de la crítica, i passar a el que realment funciona, que és la doble entre les teves pràctiques i la teva capacitat d'influència. Sense l'una i l'altra no podem fer res. Llavors, a nivell del sindicalisme, el que sí que podem constatar des d'allà fa bastant, jo recordo fa 10 anys, que quan hi havia unes assemblees conjuntes de tipus socials per una plataforma, per una reivindicació, del que sigui, la gent no volia que entrés Comissions Obreres i UGT. Però l'argument sempre era el mateix. És que si no venen ells, no serem prou. I moltes vegades s'havien d'empassar pues el que un volia per tenir la capacitat de passar d'una mani de 15.000 a 150.000. I això era una inèrcia que arrossegava molt, i perquè implicava que estaves donant el reconeixement de que qui tenia la clau de la mobilització popular eren aquestes dues organitzacions que representen bàsicament la capacitat de conflicte, de generació de conflicte del règim. Això s'ha acabat. I ara passa absolutament el contrari. A partir dels moments del 15M o de la crisi, van començar a prendre consciència i a prendre un empoderament de que, doncs sí, són capaços de fer mobilitzacions de tipus social al carrer sense haver de dependre de ningú altre. I això ha funcionat. Aquesta sortida del taulell del que serien les forces de la classe treballadora, del sindicalisme de concertació, que ja s'han evidenciat que no són necessàries, doncs mantenen un darrer fossar de la seva capacitat d'influència, que és el món del treball, és el moll de l'os de la seva capacitat d'influència, i és molt difícil entrar-hi per tot el que sabem. El clientelisme existent, la repressió sindical, l'afavoriment de les empreses a determinats models, una llei que està adaptada al seu esquema, etc. No? Però també podem constatar que s'estan posant a la defensiva en aquesta darrera barrera que tenen. Ho van veure el 3 d'octubre, quan es va muntar, quan l'evidència de que una vaga feta per als arreplegats dels sindicats minoritaris, un cop va passar el que els sindicats minoritaris van preveure i ens vam arriscar i vam tensionar les nostres organitzacions, i al final va passar el que va passar, doncs llavors en aquell moment quan vam veure després de la repressió de l'Estat que es va desfermar l'1 d'octubre, doncs van haver de reaccionar. Per què? Perquè ens estaven ficant en el moll de l'os de la seva influència dintre de la classe treballadora. Estava claríssim que seria una vaga general àmpliament seguida sense la seva participació, i això és una percepció que anul·la la seva suposada capacitat de control de la classe treballadora. Llavors es va muntar l'aturada de país amb la convivència de partits polítics i de la Generalitat. El segon punt on això es va produir i ens van tornar a ficar en el terreny de la capacitat de mobilització i de lideratge de la classe treballadora va ser el 8 de març, com ha dit la companya. Ells no podien ajuntar-se en una proposta de vaga, doncs, que ells no controlaven, que no lideraven, però tampoc podien quedar fora quan a mesura que s'arribava al moment es veia, doncs, que el moviment social més important d'aquest país, que és el feminisme, doncs, amb la nostra capacitat de posar les nostres eines i la nostra força a fer tot el que puguem perquè fos un èxit,
Doncs efectivament, seria un èxit de mobilització com va passar. Llavors es van treure de la màniga les dues hores per intentar tenir un paper que no tenia i simular que tot allò que hauria passat, tot i la seva no presència, en part era gràcies a ells. Per tant, el que podem veure en aquest punt és que tenim una capacitat creixent de crear conflicte a les empreses, de crear conflicte als sectors sense aquest fre, o malgrat aquest fre, i que a nivell general doncs, ja són capaços de convocar vagues generals sense la seva presència. I és un salt molt qualitatiu, que dona una molt bona salut al que seria l'anarcosindicalisme o com a mínim la percepció que hi ha entre la població de la tasca que estem fent. Ara posaré una dada que em va sobtar, vaig mirant la base de dades d'afiliació per mirar a veure com bueno, extraient conclusions del que està passant. No? Parlo només de la CGT perquè és el que tinc. I em va sobtar de dir, ostres, el 45% de tota l'afiliació del meu sindicat té menys de 4 anys d'antiguitat. Això em sembla brutal. Això el que indica és, d'una banda, que està bé un pas a la jubilació del que seria el nostre cos principal, que seria històric, que seria 70, 80, 90, s'està jubilant i ja és normal. I això produeix una baixada del que seria el bloc inicial propi nostre. No? Això està sent no només contrarrestat, sinó estem creixent en termes absoluts prou significativament de l'ordre d'un 12% en aquests 4 anys. Però en realitat, si no hi hagués aquesta entrada tan forta de milers de persones cada any, hauríem entrat en una crisi, d'envelliment, com la que estan altres sindicats. I ho sabem perquè ens arriben les seves informacions. Doncs no estem tenint aquest escenari de crisi, no només no l'estem tenint amb la baixada del que seria el bloc gran de la classe treballadora històrica organitzada en sindicats, sinó que està havent moltes incorporacions. Aquestes incorporacions només tenen una raó objectiva, que és que estem vius dintre del que seria el teixit dels treballadors i les treballadores i que estan veient que malgrat el desprestigi que hi ha en altres sectors, doncs la nostra actitud, o com a mínim el que estem projectant, els sembla que és la via correcta de fer les coses. Llavors hem de ser optimistes, estem moltes vegades amb un pessimisme molt patològic que realment no crec que sigui la realitat del que estem veient. No? Altres sindicats no connecten, però veig les mobilitzacions de la CNT i veig molta gent jove aquí, a Olot, i no sé, el company ja n'hi ha dient, però estic veient que hi ha una incorporació generacional de gent que està dient vull afiliar-me en aquest sindicat i no perquè em donin una cartera de serveis, perquè no oferim res d'això, sinó perquè la vostra postura i la vostra actitud militant i combativa és la que em representa, i això està generant una bona situació a nivell, crec, a nivell general. Tenim un repte. Si tenim un 45% de gent que és nova, aquí la responsabilitat de que s'integri és plenament dels sindicats, de que s'integrin en els valors anarcosindicalistes, la militància, l'acció directa, la participació. Tot això no hem de mirar a ningú que sigui culpable. Nosaltres no afiliem anarquistes, afiliem treballadors. I que participin en les nostres pràctiques és responsabilitat absolutament nostra. La gent que venia de Múrcia en 1920 i pico no eren anarquistes, eren treballadors. S'afiliaven a la CNT i a partir d'aquí entraven en la dinàmica del que seria el funcionament propi. I aquesta responsabilitat no hem de mirar fora ni tenir cap por d'aquelles persones que entrin, perquè és cosa nostra formar-los en el que seria la nostra actitud. Si esperem que entri gent ja formada i que reciti els grans clàssics, doncs podem esperar asseguts. La nostra ambició ha de ser organitzar la classe treballadora d'aquest país i és responsabilitat nostra formar-los. Aquest és un repte per nosaltres. Hi ha un punt que coincideix bastant amb el debat i de fet és un dels acords de congrés de l'anterior congrés de la CGT de Catalunya, és la socialització de conflictes. Crec que hem d'anar en aquest sentit de confluir, de trencar la diferència que hi ha
defensa que hi ha, o el salt que hi ha entre el món social i el sindical, que de vegades sembla que siguin dues coses alienes i són el mateix, hem d'anar més a reproduir situacions com la de molestar, hem de fer que una lluita laboral sigui la lluita d'aquell territori, hem de fer conflicte, hem de muntar un pollastre que vagi més enllà del que seria el propi conflicte laboral, hem de tendir a totes aquestes coses. A Metro potser no es va arribar a fer en aquest nivell, però era un bon moment d'una confluència entre reivindicacions ciutadanes del territori, donar suport a una lluita i marcar responsables. Doncs hem d'anar en aquest model que incorpora el que seria tu fas vaga i fas, tu per què fas la vaga? Fas la vaga per generar una coacció a la teva patronal i si amb això hi afegeixes el que seria el suport social, doncs és moltes vitamines que ens donaran més opcions per guanyar conflictes, que és just el que necessitem per retroalimentar la roda i estar en millors condicions per guanyar-ne d'altres. Crec que és un punt que hem d'entrar. Bé, tinc molt poc temps, llavors de la foto aquesta posaria dues dificultats i mancances o reptes que podíem tenir com a anarcosindicalisme en el moment en què estem. El primer d'ells seria el que ha comentat la companya, la precarietat, el món de la precarietat i l'escassa participació i militància de l'afiliació. És evident que estem davant d'un canvi de model productiu des de fa molt temps, però continuem amb les mateixes estructures que el 1918 i el capitalisme ha canviat. I nosaltres per què no canviem? Per què continuem amb les estructures d'una secció sindical d'empresa i quan algú s'afilia li diem munta't una secció sindical, si aquesta persona segurament canviarà de sector d'aquí dos mesos, estarà a l'atur 3, després canviarà d'empresa, mouran de client a client, no tenim les grans atraccions d'un model productiu fordista, tot està fragmentat, llavors no canviem. I després ens estranyem que en el món de la precarietat no tinguin esperances en què una organització en un sindicat oferirà una resposta per millorar les seves condicions. Ho veuen com la resposta per una plantilla estable, és literalment així. I nosaltres què fem? Perquè a la SEAT ens va bé i a HP ens va bé tenir una secció sindical, hem de continuar amb aquesta forma d'actuar? No. Llavors, el punt que hauríem de fer un canvi, si no tan substancial, sí que plantejar-nos que com estàvem llavors no podem estar així, per la via dels fets és evident que no podem estar així, doncs ens hem de plantejar per què una persona que està en unes condicions laborals de precarietat no veu en un sindicat la resposta. Probablement perquè l'estem dient adapta't a la nostra forma de funcionar dels anys 70 i no funciona. Llavors hem de plantejar-nos preguntes i respostes en aquest sentit. L'altre punt que tenim un problema a nivell d'anarcosindicalistes és que ja podem fer tots els llibres que vulguem parlant de que nosaltres fem la tasca voluntària, desinteressada, en el suport mutu, que tot això són papers i això ho aguanta tot. La realitat és que les federacions nostres s'estan aguantant per gent que està cremadíssima, per poca gent, que està aguantant com poden l'estructura i després poca participació, que ens hem una altra vegada de preguntar què és el que està fallant, perquè el més fàcil és dir és que la gent passa de tot i no participa. Aquests serien els dos reptes que considero o mancances que tenim ara i crec que el principal que tenim, si s'haguessin de focalitzar, seria el món de la precarietat. Salut a tothom, companys i companyes. El paper de l'anarcosindicalisme avui dia, ens hem de plantejar quines aportacions podem fer des de l'anarcosindicalisme i si aquestes tenen un sentit objectiu d'utilitat. Jo penso que sí. Si simplement ens basem en el que seria la filosofia més bàsica i tradicional de l'anarcosindicalisme, que és a dir, seria que pretenem la transformació radical de la societat mitjançant l'organització dels treballadors i les treballadores, és a dir, des del món del treball. Aquesta transformació superaria des del món del treball. Aquesta és la filosofia més bàsica que ens donen les idees de l'anarcosindicalisme. Bé, ara ens trobem en un moment, no ara només, sinó que és una tendència des dels anys 80 fins ara, en què tothom, des de les lluites socials,
sembla que dona per fer que la lluita és al carrer. La fila. La fila. Disculpeu, petit problema tècnic. Com us deia, aquesta aportació de la transformació des del món del treball és important perquè és una tendència des dels anys 80 que les lluites socials, els moviments socials en general, tenen el xip de que la lluita és al carrer, ara diguem que els carrers seran sempre nostres, ens trobarem als carrers, la mobilització la portarem al carrer per... I hauríem de tenir en compte que als carrers en realitat no hi ha res i mai hi ha hagut res, perquè el capitalisme es mou i es desenvolupa en el terreny de l'economia i l'economia, els braços i els peus de l'economia són les empreses. Si cedim el terreny de la lluita dintre de les empreses i ens anem tothom al carrer, el capitalisme es continua desenvolupant exactament igual. Penso que l'anarcosindicalisme, una de les lliçons que hauríem d'extreure és que el carrer és un moment tàctic de la revolució. Òbviament que hi haurà d'haver carrer, però és simplement un moment tàctic. Hi ha un paraigües estratègic que és el món del treball, que és el cor central on nosaltres podem intervenir en l'economia i transformar la societat. Això em sembla que és una aportació importantíssima en el moment que ens trobem precisament ara. Com afecta o com podien afectar aquesta aportació, no? que diríem que és genuïna de l'anarcosindicalisme i de poca gent més? Bé, actualment tenim un context molt concret aquí a Catalunya que penso que està íntimament lligat amb el context de tot l'estat espanyol. Perquè aquí ens trobem amb un fenomen, que és una coincidència de tres crisis. Una coincidència més o menys en el temps de tres crisis, que vindrien a ser una crisi sociopolítica, que és la del que s'ha vingut a etiquetar com a règim del 78. Okay? Que d'aquesta crisi vindria una pota, que és la crisi territorial, que hi ha ara mateix molt exacerbada aquí concretament a Catalunya, però que ha estat sempre d'alguna manera vinculada a la política general i que sempre ha influït d'una manera o una altra. Ara s'ha exacerbat, però ve d'aquest tipus de crisi. Una altra crisi, que és l'econòmica, que és la que més hem conegut i més hem patit i tal, i que com a conseqüència important va ser una efervescència absoluta de les lluites i de l'organització de la gent per aconseguir objectius concrets i per mitigar aquesta cruelíssima crisi que encara estem arrossegant. Però què passa? Que en aquest cicle de mobilització del carrer va sorgir un altre cicle on aquesta efervescència social es va reconduir per tal que perdés, o el resultat ha estat, en tot cas, no sent tan paranoics, el resultat ha estat que ha perdut aquesta efervescència, aquest múscul de mobilització. Va sortir la nova política, els partits com Podemos, etc., que es van encarregar de tornar a la institució el que en un moment donat havia estat una efervescència de carrer. Teníem el 15M, tenim la plataforma d'afectadors per la hipoteca, tot això són fenòmens d'efervescència social, de lluita, de necessitat de donar solucions concretes i respostes a problemes concrets. Tot això es va reconduir. Hi ha una altra crisi, coincident amb aquestes dues, de la que pràcticament ningú parla, i és la més important de totes, que és la crisi de les relacions laborals a tot l'estat espanyol. A l'economia, al món del treball, hi ha una precarietat absolutament salvatge i generalitzada a absolutament tots els sectors de la producció. En aquest moment és el somni més humit de la patronal tenir plantilla en aquest país, perquè la precarietat és absolutament, la tenim inclús gravada a foc les generacions més joves. Hi ha generacions com la meva que ens hem incorporat al mercat de treball ja sent totalment transformat i precari. I aquesta ha estat la nostra realitat diària fins ara, no? Aquesta precarietat coincideix amb una crisi brutal dels sindicats majoritaris. O sigui, l'exemple més evident vindria a ser el que ha comentat el company, que és l'efecte final d'aquesta crisi de legitimació dels sindicats majoritaris. Però aquesta crisi va vinculada a la que tenen d'afiliació amb una tendència, i això és un problema global, d'afiliació que baixa, de baixada dels anys 90 fins ara. És una tendència que és així i que inclús una mica nosaltres estàvem enganxats a aquesta tendència a la baixa. Penso que és molt important
entendre que aquesta crisi dels sindicats majoritaris no es pot destriar del fet mateix que la crisi és de model sindical. El model sindical unitari, que és el que ha estat absolutament majoritari fins a aquests moments, i encara més o menys ho ets, estan absolutament amb grietes, està en crisi, està esgotat, absolutament esgotat. En aquest context, clar, en no funcionar el sindicalisme és obvi que ha de sortir una alternativa, no? I d'aquí tenim el món del sindicalisme alternatiu, que diem, no? Una mica a vegades una etiqueta que ja ens va bé a nosaltres mateixos inclús compartir i tal, perquè són com donem respostes a aquesta ineficàcia absoluta de les burocràcies sindicals. Bé, el problema és que des del món alternatiu no surt una alternativa clara. Jo sempre utilitzo l'exemple de la bicicleta dels majoritaris no funciona, doncs agafem nosaltres la bicicleta i la pintem d'un altre color. Però la bicicleta, per molt que la pintem d'un altre color, anirà a la mateixa distància, pots intentar pedalejar més fort, però bueno, arribaràs més o menys al mateix lloc. Aquí hi ha un problema de model sindical gravíssim. I és tan absolutament evident i greu que els propis sindicats majoritaris ja estan intentant pilotar un canvi des de la negociació col·lectiva d'àmbit superior cap als centres de treball, inclús les seccions sindicals. Si veiem els últims convenis que estan sortint ara, comencen a haver-hi clàusules que busquen des de l'equiparació fins a la facilitació de l'aparició de seccions sindicals amb representants amb mateixos drets encara que no hagin participat en processos d'eleccions. Això és una cosa que és tan simple com que ells s'han adonat del problema que tenen i volen intentar posar una solució. I ara s'han d'anar al centre de treball. I el centre de treball que tenen? No tenen res. I quina figura tens al centre de treball per funcionar? La secció sindical, ni una altra cosa. I els propis majoritaris estan veient això i ho estan fent. Si revisem els acords de congrés dels últims anys dels sindicats majoritaris, per exemple, l'UGT ja en té acords d'aquest tipus, que parla de la necessitat d'anar al centre, de tornar al centre de treball. Que ja que ells analitzin que han de tornar al centre de treball és molt simptomàtic, perquè vol dir que tenen molt clar que no hi pinten res al centre de treball. Aquesta falta de proposta des del món alternatiu, nosaltres pensem que creiem que l'hem resolt. La CNT en aquest mateix moment té un model sindical que és propi, basat en la representació sindical, i pensem que és l'aposta que hem de tirar endavant, no? Què succeeix? Succeeix que és de l'antic debat dels anys 70, del final dels anys 70, no té res a veure, no estic parlant d'això. Sí que va haver-hi l'antic debat, va haver-hi la divisió de les organitzacions, etcètera, etcètera, però això ja és història passada. Aquí tenim un model de representació sindical que simplement va néixer infravalorat, en comparació amb l'unitari, perquè hi havia tota una sèrie d'interessos, etcètera, etcètera. Però aquest debat està absolutament superat. Què succeeix? Que nosaltres aquest sistema infravalorat pensàvem que era el més còmode per al nostre tarannà ideològic anarcosindicalista i simplement l'hem desenvolupat i l'hem innovat. I un procés molt llarg amb les noves generacions de militants incorporats a l'organització a partir dels anys 2000 van evolucionar aquest model, 2005, els acords d'acció sindical que van tenir el nostre Congrés de Còrdoba del 2010 o els més recents de Saragossa del Congrés Confederal del 2015. I ara mateix la nostra, en concret, la representació sindical de la CNT, les seccions sindicals de la CNT, gozen de les tres potes més importants que necessita una eina sindical per poder funcionar, que són acció sindical d'espectre total. Les seccions sindicals de la CNT poden actuar fent acció sindical a tots els nivells que abans semblaven que teníem totalment tancats, diguéssim, per la nostra postura de no participar en les eleccions sindicals. Tenim desenvolupat el dret de vaga fent els tres salts importants que són dret de vaga al centre de treball, dret de vaga a l'empresa i ara